10 d'abril a l'Institut celebrem el Dia Mundial de l'Esport que a tot el món es va celebrar el dissabte 6 d'abril. Ara farem una entrevista als professors d'Educació Física, ja que són ells els que s'han encarregat d'organitzar aquesta jornada esportiva. Ara parlarem amb la Sandra Ripoll, professora d'Educació Física, que juntament amb els altres professors també d'Educació Física han preparat aquesta jornada esportiva que avui farem. Bon dia, Sandra. Bon dia, Eva. Quins esports podrem fer avui a la jornada esportiva? Avui a la 1 començarem a fer activitat física, farem 3 activitats, en farem una caminada, que anirem cap a Sant Just i Pastor, en farem una sortida en BTT, que anirem cap a Sant Julià de Llor, i en farem aquí una masterclass de funky i aeròbic, amb una professora, amb la Imma Hernández. I tu a quina sortida aniràs? Jo aniré a la sortida de caminar cap a Sant Just i Pastor perquè són 170 alumnes inscrits i per tant necessitem una gran quantitat de profes que acompanyin. L'Enric anirà amb la bicicleta, la BTT, i la Teresa segurament també vindrà a caminar, més que res per el número d'alumnes que portem. I això d'anar a les activitats, de distribuir buso, què ho heu fet? Així qui li toca o pels gustos que teniu? Bueno, una mica per als gustos que tenim. Tenint en compte els números d'alumnes que estaven apuntats, hem hagut de distribuir-nos els professors. Vam penjar un llistat i vam dir cada professor que ens inscrigui en aquella activitat que prefereixi fer i alhora tenint en compte que ens fan falta 9 o 10 professors per la caminata, 4 com a mínim per anar amb bici i després la resta, si hi ha algú que no pot fer activitat o té una classe i només pot tenir una hora, que pugui venir al funky. I per què creus que és important fomentar l'esport a l'institut? Perquè vosaltres com a alumnes heu de també aprendre que l'activitat física forma part de la vostra vida i que heu d'adquirir l'hàbit de practicar. Com diu el cartell d'aquest any, acumular 30 minuts d'activitat física cada dia. Seria molt interessant que tots poguéssim fer aquests 30 minuts al dia per la nostra salut. I per últim, quins cursos hi participen a aquesta jornada esportiva? Participa tota l'ESO, primer, segon, tercer i quart. Tots havíeu d'apuntar-vos a alguna de les activitats. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Fins una altra. Per triar l'idea de fer aquesta jornada esportiva al pati. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Com us va sortir l'idea d'organitzar això? Cada any, el 6 d'abril, es fa la Diada Mundial de l'Activitat Física i vam decidir fer diferents activitats per celebrar-ho. Llavors són activitats no competitives i vam decidir triar 3 activitats diferents perquè tothom es pogués adaptar al que més li agradava. I això, sabem que ho vau triar entre els professors d'Educació Física i els esports que cadascun en deia un o com ho fèieu per posar-vos Sí, entre els 3 vam decidir 3 activitats que fossin diferents i així tant els nois com les noies de l'institut poguessin triar tant la caminada com la sortida de BTT i la masterclass de funky i aeròbic. I sabem que el dia 26 de juny a l'Institut celebrem Sant Jordi. Merda. Segueix. Sabem que el dia 26 d'abril a l'Institut celebrem Sant Jordi i que ens han proposat fer un duatló. Ens podries explicar una mica què és un duatló i també si l'idea va ser vostra o com? El duatló és una prova combinada que està formada per 2 segments, un segment de cursa a peu, en aquest cas farem un segment de 1,2 quilòmetres corrents, després s'agafarà la bici i farà un altre segment de ciclisme de 4 quilòmetres i després es tornarà a córrer durant 1 quilòmetre 200 metres, una altra vegada. Doncs la idea va sorgir una mica perquè jo estic en un club de triatló i vam pensar que era interessant fer aquesta activitat per promoure una mica l'activitat física i el triatló. I és l'única activitat que es fa per Sant Jordi relacionada amb els esports aquí al centre o n'hi ha alguna més? En principi és l'única. En un primer moment ens va parlar de fer un partit de voleibol entre alumnes i professors, però de moment només les farem al vol.
Vale, doncs moltes gràcies. Ara entrevistarem a l'Imma Hernández, que és la professora de funky d'anglès i ha vingut aquí a fer-nos gaudir d'una bona estona ballant. Bon dia. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Molt bé. Tu ets professora de funky anglès i ens Fer una classe, farem funky, a tope, intentarem passar-nos superbé amb totes vosaltres i vosaltres, perquè veig que també hi ha nois que s'han animat. I, pues, mira, gaudirem d'una tarda fins les 3 i farem una mica de tot. Mucha marxa. També van dir que hi haurà una mica de